España más. Estás tratando de mí a una eurodiputada que té immunitat. Sí. M'acompanya, sisplau, estan amable? Estan amable? Sisplau, acompanyi. Deixeu a la Clara, home! Deixeu a la Clara! Sí, tant que sí. Aquí, si us toca, poden ser una mica d'espai. No, toqueu a la Clara! Vergonya que feu! No toqueu a la Clara! Clara, vine amb nosaltres! La bossa, la meva bossa. Puta Espanya! Atenció il·legal! La bossa, la bossa. Vale, aquí la tenemos. Te introducen un vehículo. Aquí el... Senyora, posa aquí, sisplau. Entrem aquí. Aquí ha realitzat la detenció, ¿vale? Aquí la tenemos. No entris! Laura! Vergonya! Vergonya! Va, pots expulsar del moviment. Vergonya! Que parlin, que parlin! Que parlin! I se mete bollé en el vehicle. Que no hi volem a Catalunya, que és una merda!